No, li estàs donant una bronca tremenda. Sí, li està renyant, no? Si sí, està renyant sí, així sí, en plan... Ah, m'entès, m'entès, sí, sí, és conscient vostè del que acaba de fer. Ei, sí, le, molt le, bé. Le recalca, le insisteix, No torni a fer això, I surt, sisplau, l'home surt mira, com dient, t'he fotut una bronca i ara veureu. Ja està, Molt bé. El Poli sube al cotxe. No sé de què ha servit la bronca, dic jo. M'ha servit ara perquè ara li costarà... Torna a baixar i torna a bronca. Sí. Que estarem tot el dia així. Tot el dia així. però què li ha dit? Li però ha jo dit? No crec que sigui intencionalment, això. El què? Del nervis. Dels nervis? Sí, I dona marxa enrere sense voler? No, sí? No apretant l'accelerador fins sí, al final. Sí, però no pots fer... Home, no sortiràs corrents després de d'una regañina d'aquestes característiques. Això vols dir que no és intencionat, Armengol? Tu veus però molt bona crec qualitat, que t'estàs complicant el dia, Crec, amb això. Però que s'ha complicat és el que acaba de xapar. No, aquest home s'ha complicat, o no, me lo dona, no sabem. Ara pensava que m'havia complicat, jo dic jo, què he fet? S'ha complicat el dia, la setmana, el mes, l'any i la dècada. Sí, una època, una època d'això. Jo crec que l'únic consol que li queda amb aquest conductor és que n'és lo suficientment begut com per no en recordar-se mai més, solament quan li passin la factura. Perquè si no, un trauma no podrà... Portes més notícies? Totes les que vulguis. Mira, em dius-me el número. Mira, una que està, bueno, està prou bé, i hi ha un altre estudi, aquest de França, que ha provat que aquelles persones que se prejubilen, o sigui, als 55 anys, rejuveneixen 10 anys. Jo vull prejubilar. No, jo vull ser jove, jo ja. Sí, sí, jo també. Que sí? Sí, sí. Doncs, per temes de salut... queda molt, Perquè és molt més jove que nosaltres. Bueno, jo ho tinc millor que ningú, aquí després. Jo, a mi, falta, però... Què voleu? Vull dir, la qüestió és que voleu tirar enrere, sí, no? Sí. És igual l'edat. Però amb l'experiència i amb el que tenim avui. No, clar. Sí, no? Això sí. Home, i tant. Sí, no? Bueno, això, evidentment, aquest pot... que pot ser el motiu que facin tiren 10 anys enrere. Home, la vida tranquil·la, no? Sense estrès. Mira, hi ha gent que fa un estudi solament per dir això, Marimi. Ah, sí? Claro, és que és molt això. Molt bé, i on que... se fa això? Clar, perquè tu estàs jubilat no, i suposa... S'ha fet... Bueno, s'ha... No, acaba. No, que l'han publicat a l'Elant. De Lancet, la revista de Lancet, i han sigut un mostreig de 10.000 francesos. El que fa en internet, perquè si haguessis d'estar inscrita a totes aquestes revistes, no guanyaries, No, és que no guanyo prou, però estar inscrita en aquestes revistes. No, però internet ara... Ara internet és una porta oberta a tot. Sí. Te volia preguntar, perquè clar, aquesta gent que està jubilada o prejubilada als 55 anys, sí, estan cobrant el seu sou íntegre. Bueno, segons... O no? A França, sí, és... Sí? Depèn, claro, depèn, no? Clar, depèn de l'acord, suposo, també que hagin arribat. A lo millor tenien ells, han estat fent un pla de pensions i resulta que cobren més que el que estaven cobrant. A lo millor també quan estan... I ens estranyen que siguin més joves. Oh, clar, jo també. Home, a veure, podem dormir, que ja de per si el dia el deuen aprofitar molt més perquè diuen que com més gran te fas... Menys dorms. Menys dorms. O sigui, s'aixequen d'hora, fan exercici perquè volen, digo jo... Sí, no tens compromís, ara parles, no tens el jefe, res, és que clar, ja el cutis, preguntaré després a la Sara, jo crec que ha de ser això una meravella. Ah, li preguntarem a la Sara, sí, sí. Si la tranquil·litat es nota per fora. Bueno, jo crec que sí, vamos. Farem. Tot i que quan dorms molt, també se te queda una cara. Però anem bé avui, Què et sembla? Sembla que ho hagin preparat i tot. Ei, anem ben quins genials. No, està quedant molt bé avui. Molt rodó. Guaitadors al mocador. No, però ben fet, No, molt bé. Es nota bueno, que m'ha ensenyat. Bueno, el mocador jo no lo ficava al mateix lloc. Però es nota molt el que m'ha ensenyat. Sí, Oixi, Maribito, m'ha ensenyat. No, no, això ja és que es nota. El dia que sí, el dia que no. Pues ara anem amb una idea. Abans anem amb un altre vídeo, que aquest ja us la vull dir, perquè si algú... Aquest, la idea és als Estats Units, aquí a Espanya encara no se coneix, per tant, si algun listillo vol, pues mira... un noi de 26 anys que es va quedar a l'atur i va decidir, bueno, va tenir una brillant idea, que és crear una pàgina web que es diu... Un segon, Això passa per no ficar-me un rotulador. Bueno, és igual. Estan fiqueu... esperant, tranquil. No, sí, aquí. iwearyourshirt.com. Val? És aquest noi, el Jason, aquí el tenim. L'Armengol i jo com de anglès. Molt bé. Re.
Bueno, pues significa, jo porto la teva samarreta.com, ¿vale? Uh-huh. Llavors, el que ell fa és vendre, o sigui, cada dia de l'any se posa la samarreta que tu vulguis, si ets tant una marca, o sigui, si tu t'apeteix que porti la teva cara impresa durant un dia, pues, se la ficarà. Que vols, ets una companyia i vols que porti un logo, una, bueno, una imatge corporativa concreta, pues se la posa. I així el preu de la samarreta correspon al dia de l'any. És a dir, el dia 1 de gener costarà $1, tot un dia em veig posar la samarreta, i el dia 31 de desembre costarà $365. Aquest noi vol guanyar-se la vida. Aquest noi se guanya la vida. Una falidad, eh? No? Diu que així a primera vista pot semblar una tonteria i que no guanyis, vamos, fins al final d'any no guanyis suficients calés, però diu que acaba sumant més de $66,000 si es ven tots els dies la samarreta a l'any, clar. Mm-hmm. O sigui, imagina't. No és cap tonteria, eh? No, i a més, amb aquesta web no s'ha gastat gaire diners, tampoc, eh? Uh-huh. O sigui, imagina't. Veiem un darrer vídeo, jo és que m'he quedat sense paraules, eh? No, que està bé la idea, molt bona. No, sí, és que sempre, no. Jo sempre que vaig a aquestes coses penso, i jo on estava aquell moment en què algú va soltar aquesta idea? No, però és increïble, eh? Però sabeu aquella dita que l'hambre aguditza l'ingenio? En aquest cas, sí. Aquest noi amb una dificultat està a la turba a dir, ei, vaig a muntar això, i li he sortit bé, no? Molt bé. O almenys té la perspectiva de que li sortit bé. Sí. Veiem un darrer vídeo, va. Ui, aquest també ens ha fet arribar al Santi. Sí, aquest és molt... Sí, aquest també el vas enviar tu. Sí, ho vaig enviar jo també, sí. És d'aquestos que també han donat la volta. I la dona està dormida de veritat, eh? La dona, la companya d'aquest noi. Per tindre un home així, no cal tindre un amant. No, perquè imagina't tu. Una mica cabroncetes sí que és. Sí, una mica, solament una mica. Però això és un anunci o no? No crec. Això és una broma de diumenge al matí. A veure... La mano és molt maca. Sí, tot el conjunt, eh? Ara, jo no em podria dormir amb tanta llum, com t'ho dic. Sí, jo tampoc. A veure... Que normal. Se la juga, el noi? Sí, però tant. Però si no li va fer encara el que s'està jugant... Sí, espera un moment. Una mica de paciència. Realment, que està la dona dormida plàcidament. T'imagina't un diumenge al matí que estiguis tan tranquil·la, gaudint del diumenge, que no tens pressa, de sobte... Te falta una mica de ritme també al vídeo. Potser no és un especialista en fer vídeos, que devia ser la seva primera incursió. Fer portada sí, però fer vídeo no, A veure, Hauria d'haver editat una mica, no?, per anar una mica més de pressa. Home, per favor. Per favor. Té molt mala llet, eh? Home, jo trobo que s'ho ha agafat molt malament. També la noia. Home, va, que és broma. Sí, tu mateixa. Ui. Vamos. Pobre, tonito, eh? Claro, però no sé. Però encara, home, ara no m'entenc. Ara sí que no entenc aquest crit. Veu el seu nòvio marit allí despert i un cap d'un nino allí i encara crida. Però potser la noia estava una mica encara dormida. No, jo no sé què hagués dit. Que ho hem de deixar aquí. Mira, aquí el moment. Al Jordi i al Dani els hi ha agradat aquest moment. Però menys mal que el llit és baix i mira, toca amb la mà a terra. Perquè si no se podia fer... Té un braç llarg. Se podia fer molt... Aquesta noia està molt àgil, també ho hem de dir, aquesta manera d'anar enrere. Sí, i això... I aquí la integritat física del seu company també està en joc, eh? Sí, perquè la reacció pot ser... Molt bé. Que ho hem de deixar aquí. Bueno, molt bé. Que me n'alegro molt de veure-us. Igualment, és que ara m'estic imaginant el moment del noi anant a una botiga de maniquí dient, maniquí, no, solament vull el cap. Sí, però està bé, dona el peu. Jo l'haurà amagat a casa, perquè no el vaig durant tota la setmana. Però clar, t'imagina't, si fa por trobar-te'l aquí al llit, imagina't si ara és la mare que el trobes allà. No sé, però té una mala lleta aquest noi que no sé... Ui, d'unidó. Bé, que ho hem de deixar aquí, la setmana que ve més i com sempre millor. Molt bé, eh? Molt bé. Hauríem de quedar sempre, Anses, ja primer. Sí. Fem una pausa per la publicitat i tornem tot seguit.